La PIMEF ha sortejat aquest mateix premi de 6.000 euros que des de fa 10 anys sorteja per premiar la confiança dels clients de la petita i mitjana empresa durant la campanya de Nadal. Enguany el premi se l'ha emportat un client d'una botiga de motos que dilluns que ve s'haurà de gastar aquests 6.000 euros en només un dia. Sí, ha ganado, sí. ¿De verdad? Te lo prometo, te doy mi palabra de honor, palabrita del niño Jesús. No s'ho creia i li han hagut de repetir un parell de voltes. El guanyador de la campanya de Nadal per dinamitzar el petit comerç no es podia creure que gràcies a la seva compra al concessionari de motos Honda de l'Avinguda Ignasi Wallis tenia 6.000 euros més a la butxaca. En Fabricio Emanuele ha estat afortunat d'aquest premi que cada mes de gener des de fa 10 anys repartís la PIMEF entre els clients del petit comerç de les Pitiuses. Enguany s'havien repartit unes 48.000 butlletes, 3.000 més que l'any passat, i des de la petita i mitjana empresa estan contents amb l'èxit d'aquesta iniciativa. No sé, no mos esperàvem tampoc mai, no? Però la campanya que realment més els comerços dins el mes de novembre ja mos telefonen, cosa que voldria que mos telefonessin per altres coses, però per aquesta campanya mos telefonen si ja tenim les paperetes de 6.000 euros, una cosa que la gent ho dona amb molta alegria. En aquesta campanya que enguany ha complit 10 anys ens sortegen 6.000 euros en efectiu que l'agraciat ha de gastar en un sol dia en els 250 comerços adherits.